En aquest episodi coneixerem una terra fèrtil i antiga que parla de reis i de lluites, de castells i d'esglésies fortificades i on a poc ens retrobarem amb el veritable sentit del viatge. Som Lluís i Núria i això és... Aquest matí hem arribat a Tel Aviv, una zona al mig envoltada de camps de raïm, per visitar dos monestirs. Hem sortit des de Tbilisi amb una marxutka que surt del costat de l'estació de metro de Samgori i en 2 hores i mitja hem arribat aquí. El preu són uns 15 gels. Hem agafat l'allotjament a Veliko, aquesta guest house, que està molt bé, uns 50 gels el dia i està molt bé. Té un jardí, l'habitació és molt gran, una bona terrassa i també té cuina, no es pot demanar més. I ara anirem al centre a visitar una miqueta la ciutat. Situada als peus de les grans muntanyes caucàsiques que dominen la vall de l'Azani, Tel Aviv és una ciutat petita i agradable amb un lloc històric important, el Palau del rei Heracli II, penúltim rei georgià. Aquest és el castell del rei de Geòrgia, el rei Heracli II. Es va construir un palau d'estil persa i el recinte emmurallat és dels pocs o l'únic que queda a Geòrgia d'aquella època. Heracli II, el darrer gran monarca georgià, farà de la ciutat la segona capital del país, però en el segle XIX i sota la dominació russa, Tel Aviv esdevé una ciutat provinciana a pesar de ser el centre industrial de la regió. Actualment, Tel Aviv, sense ser extraordinària, és una petita ciutat agradable amb bonics i tranquils carrers on passejar i gaudir de la fresca a la vora de la seva muralla. Molt maques les muralles. Són 2 fileres de muralles que protegeixen el palau del rei Heracli. Una passada. I presidint la ciutat, la figura del rei de Geòrgia, Heracli II. Tel Aviv també és coneguda per tenir moltes cases amb uns balcons molt bonics. Aquest és el de l'oficina de turisme. Vas a l'oficina de turisme? Vaig a l'oficina de turisme que fa un mapa. This way. Ah, It's this- the old town. Yeah, Ah, this we're is- here. yeah. So go left area and straight. Yeah. It's Cholokashvili Street. To the way you'll meet church and next to church. This one. Està bé perquè a més ens ha donat el horari dels busos per tornar a Tbilisi i altres llocs, sí. Visitar les oficines d'informació sempre està molt bé. Sempre portes més informació de la que tu has arribat. Doncs aquí està el carrer amb els balcons que dèiem. Realment Tel Aviv és una ciutat bonica i tranquil·la. Bueno, això de tranquil·la ho dic jo, perquè en el seu temps va ser arrasada pels mongols, després per Tamerlà i finalment el toc de gràcia li va donar el Shah Abbas, que va arrasar la ciutat, va capturar els seus habitants i els va traslladar a Iran, l'antiga Pèrsia. Així que una llarga història, Tel Aviv. Hola, bon dia. Ens despertem a Tel Aviv amb un bon esmorzar. Espero. Tenim una mica de formatge. Tendre, que vam comprar ahir. Tenim nous. Ametlles i nous. El pa que ens sobra, el pa que vam comprar ahir. I un pa. Són d'aquests sense llevadura, calentet. Oh, recient fet, que està. Bueno, deixem-el provar a mi també. Boníssim. I ara estem decidint què farem aquest matí. Segurament anirem a veure el monestir d'Alaverdi, que és la raó principal per haver vingut aquí. És un dels centres de la cristiandat ortodoxa i està enclavat en un entorn molt bonic. I és el que també tenim ganes de veure, sortir de la ciutat i anar a veure una mica de natura. Així avui anem a Alaverdi, no? Ja tinc ganes d'anar a Alaverdi. Sí. Hem d'anar... Aquella xica de l'oficina de turisme va dir que hem d'anar
a l'estació de busos vella. La nova està fàcil de localitzar. La vella suposo que s'entén gent esperant allí al carrer. Vale. D'allí agafarem el marxurca a la Verdi, que et deixa allí mateix, pel que sembla. Vale. Visitem el monestir de la Verdi i després anirem al Di Caldo. El Di Caldo està entre la Verdi i Tel Aviv. El que passa és que per anar haurem de veure com ho fem. Segurament haurem de... Igual hi ha alguna marxurca, però jo crec que ens haurem d'anar fent autostop. I la tornada igual. Vale. Estic damunt cap a la Verdi. Al Lió. Estem a la zona del mercat i sembla que creiem que és més avall. Aquí ens estan dient per anar a Tbilisi. Oh, les muntanyes al fons del Daguestan. Allí darrere està Rússia i els cims estan lleugerament nevats encara. Sí, aquí hi ha una estació de bus a la banda de baix del mercat i ara falta veure la que va a la Verdi. Aquí no és, a la dreta. Difícil, costa trobar-ho, però aquí hi ha una altra estació de marxurca que deu ser l'antiga. A veure si és aquí. A la Verdi. Aquesta és. Anem a veure com està escrit. Bueno, és un d'aquests. A la Verdi. El monestir de la Verdi està considerat una de les 4 grans catedrals del món ortodox georgià. Va ser fundat pel monjo assiri Yosef Alaberdili en un antic centre religiós pagà dedicat a la lluna. És el més oriental dels monuments històrics del cristianisme en aquesta part del món. El fet que tingui un nom musulmà, Alà Verdi, ja demostra que és un temple als límits del món cristià. I com la de Gelati, ens la trobem en obres. Sembla que no tinguem sort aquest any. L'interior és molt impressionant quan entres dins, una sensació de profunditat, serenitat i amb la llum que entra de la cúpula tan alta és molt maco. Ha sigut molt fàcil. Ens l'han parat de seguida. El segon que ha parat ja ens ha pujat. I ara hem d'anar cap al monestir de Ikalto, que també es troba en un lloc emblemàtic. Esperem que no estigui en construcció. Ara tenim 2 quilòmetres caminant per aquí, que haurem de fer el mateix sistema. Intentar que algú ens pugi perquè ara són les 11:30 i fa molt de sol. Aquest és el monesteri de Ikalto. Està situat en un lloc més elevat que a la Verdi i amb les muntanyes del Daguestan al fons. Que maques. Doncs ja hem arribat al monestir d'Ikalto. Ha sigut bastant fàcil, perquè
on s'ha deixat el cotxe, hem caminat uns metres per arribar al punt correcte. Núria ha aprofitat per menjar de camí uns fruits silvestres. Estan bones? Sí, dolcetes. I aquí està el monestir di Calto. Està també en restauració, però no com el de Alaberdi. Aquest està molt millor. Estan restaurant els pòrtics amb aquestes enormes suports. A les parets hi ha imatges dels sants. I aquesta és la part posterior del monestir. L'interior, com ja hem vist, està completament apuntalat. Jo no sé com faran per a traure aquelles suports de ferro i que sigui visitable, sincerament. Sigui visitable i usable per fer les cerimònies religioses. A Geòrgia es pot veure aigua de tot arreu, de les fonts, de l'aixeta De la cuina. de la cuina, de l'aixeta del lavabo. Està molt bona. Ara anem tornant a Tel Aviv. La veritat és que les dues visites no han anat molt bé. Està tot en reconstrucció. Està que cau, pobre. Ja tornem a veure si mos puja algú o almenys a Calto esperar la marxurca. En fi, és el que hi ha. Aquí baixant hi ha una altra església i un camió d'aquests soviètic. Per fer el París-Dakar? Sí, per fer el París-Dakar deu anar bé. Camperitzat deu anar bé, és superalt. Això deu durar tota la vida. És robust. Però bé, anem a veure l'església què tal. Deixem el cotxe. Està tancada? Està oberta? Anem a visitar-la. És petita? Ah, però és molt bonica. Està reconstruïda. Els sostres de hormigó. I té una bona esquerda. Sí, té una bona esquerda al fons. No sabem el nom de l'església. Aquests podrien ser els patrons, els sants. És hora de sortir i ficar-nos a la carretera a veure si ens para algú per anar a Tel Aviv. Tornar a la ciutat. Està ara anat bé. Ja veurem què tal ara. Bé, ja estem a la ciutat. Hem arribat amb la marxrutka, que sortia, no res, són molt seguides, surten cada 20 minuts i fan aquest recorregut i n'hem agafat una de seguida. Molt bé. Bon dia! Avui anem al monestir de Nekresi i de Gemri, que estan molt ben situats i són molt importants per la cultura i l'espiritualitat georgiana. I com és diumenge i no hi ha transport públic, doncs ens hem de posar a la carretera a fer autostop. Oh! Ah, la primera! Barelí. Oh! Va en una altra direcció. Ens ha parat un senyor que parla rus. Parla rus, nosaltres no? Nosaltres no. I ara ha parat aquí, no res, estem conduint un minut i ha parat a una botigueta A comprar. a comprar alguna cosa. Continuem, ha anat bé. Sí, ens ha parat... Ha sigut bastant ràpid, han parat dos, però no anaven a la mateixa direcció. És fàcil aquí fotostop, almenys per distàncies curtes. Les llargues, doncs la veritat no ho sabem. A veure fins on arribem amb aquest senyor, perquè no ens hem aclarit. Però bé, estem en ruta. Ens ha deixat ja el primer monestir que volíem visitar, el de Gremi. El monestir de Gremi es troba dalt d'aquest turó i com la majoria dels que estem visitant aquest any, està també en obres. A veure si es pot visitar a l'interior.
El monestir està totalment envoltat de muralles, és una veritable fortalesa. I per ser diumenge, els locals han vingut a passar el dia, amb els nens, les famílies senceres. Aquest és el museu del monestir de Gremi, de l'església de Gremi. Hi ha les imatges dels reis. Aquest amb turbà, igual és persa. Aquí hi ha una armadura medieval. Per esta porteta accedim a una altra sala. I per aquí les escales que porten dalt. Campinades. Pinades i altes. Aquí tenim una altra torre de guaita, un altre accés a la torre de guaita. Continuem pujant fins dalt del torreó. Amb cuidado de no matar-nos. Des d'aquí les vistes són ben boniques, llàstima que estan aules. Arribem dalt de tot. On hi ha una altra sala. Al fons les muntanyes que separen Geòrgia de Rússia i l'església. Des d'aquí es poden veure les vinyes. Esta regió és molt típica i hi ha molts cellers per visitar i fer degustacions de vi. Ens fiquem a la carretera altre cop per anar cap al següent monestir, que es diu Necresi, on s'han trobat jaciments arqueològics molt antics i inclús un temple zoroastre. My friends. Ah, your friends. Hello, friends. Hello. Okay, Salman. Hello. Hello, friends. Ah, hello. Where are you going? Hi. He is in America, USA. Oh. USA, wow. Yes. Very He is far. also tractor driver. Ah, yeah? Yes. And it's better than Georgia, USA, you know? Yo, Schengen Uneva. No, Georgia is the best. Yes, yes. Que bo. Viatjat amb el camió i a poc, que l'altre corria molt. I ara el de Necresis està a 4 quilòmetres. Anirem provant de fer autostop i caminant a veure si algú ens puja també. De moment tenim sort, està bé. Doncs ja hem arribat al monestir de Necresi. I aquest senyor que va amb el pantaló curt i el jersei blanc és qui tan amablement ens han pujat fins aquí dalt. Aquesta és una de les esglésies més antigues de Geòrgia, perquè un dels 12 apòstols que van portar la religió cristiana al país va ser aquí on va començar a ensenyar-la. És realment bonica, petita, acollidora, i venir en diumenge implica veure-la plena de vida. La llegenda de Necresis gira al voltant del pare Abibo, un missioner que va arribar de Síria per difondre el cristianisme entre les comunitats locals, que eren majoritàriament zoroastres, és a dir, que adoraven el foc. Segons la tradició, Abibo es va atrevir a fer un gest extrem, apagar una flama sagrada amb la seva orina. Un acte que avui dia es consideraria profundament irrespectuós i que en aquell moment també, ja que li va costar la vida. Això sembla una mena de safareig i bodega. Jo crec que més aviat pels forats al terra deuen ser bodegues on devien haver les tines per fer el vi. Sí. Es veu la tina tapada amb una pedra. Aquí baix hi ha un temple zoroastre i es van agafar moltes de les pedres per construir aquesta església, perquè quan se va introduir el cristianisme a Geòrgia encara hi havia comunitats que eren paganes, en aquest cas zoroastrianes.
Bé, confirmat. A Geòrgia és molt fàcil anar als llocs fent autostop. Si és diumenge i el transport públic no funciona, doncs no hi ha problema. He necessitat 3 transports per anar i 4 per tornar, però són les 2, hem vist totes les visites que volíem fer i ara ja estem a la ciutat. Molt bé. I ara dinar, que és hora.